Tinc un calaix ple de lletres, un cavall ple de remitjos, un caixó de pensaments i una illa de desitjos. Els pensaments per la sal, els remitjos per la mel, els desitjos plens de penes, les lletres per fer poemes. A la vora d'una riera, mira rels una palmera. En illa molt misteriosa, diuen que és illa calbosa, però enmig de lluna plena es deixa veure una sirena. Hi ha qui diu que balla tangos, boleros i bons fandangos.